Bon dimarts, benvinguts a La Finestra un dia més. Avui obrim una finestra a l'alimentació i al benestar. Volem donar-vos alguns consells i algunes pautes i, com sempre, comptem amb veus expertes d'aquí a casa nostra i podem saludar avui a la finestra a l'Alba Alonso, que és dietista i massatgista de Sant Jaume. Alba, benvinguda i gràcies per ser aquí. Aquests canvis, processos per canviar l'alimentació moltes vegades arriben després de, per exemple, èpoques com l'estiu, el canvi d'any o, per exemple, ara que estem confinats, intentem fer alguns canvis per menjar millor. Creus que és bo fer aquest tipus de propòsits? Sí, i tant. És normal passar per diferents èpoques en la nostra manera d'alimentar-nos. Sempre a vegades hi ha alguna època de més excés i està bé de tant en tant anar-nos recordant com ha de ser aquest tipus d'alimentació saludable que hem d'establir i reconduir-nos una mica en aquest sentit. Com ens hem de plantejar aquest procés? Perquè no és una cosa que arribi d'un dia per l'altre i suposo que depèn de cada persona com s'hagi de reeducar, no? A què et refereixes exactament? A fer el canvi d'alimentació, a menjar d'una manera diferent, aprendre a tenir uns hàbits saludables, per exemple. Sí, bueno, això dependria del cas personal de cadascú. Si, per exemple, és una persona que vol perdre pes, no sé si és aquesta la direcció, doncs depèn dels hàbits que té aquesta persona, doncs es pot anar cap a un costat o cap a l'altre, però sempre amb la intenció de poder mantenir aquests hàbits a llarg termini, que no sigui algo temporal perquè després tornem a fer els hàbits que teníem abans, que sigui algo que sempre es pugui mantenir una mica. Clar, en el sentit de que no es tracta de perdre pes de cop, sinó canviar la manera d'alimentar-se, no? Exacte. Molt bé, Alba. I quines pautes creus que són les que marquen una alimentació saludable? Doncs per començar a basar l'alimentació en aliments reals, aliments que podem trobar a la naturalesa en el seu estat més natural possible. Aquests aliments serien les fruites, les verdures, els cereals integrals, els llegums, els fruits secs i les llavors, i si mengem aliments d'origen animal, que seria opcional, doncs seria la carn, el peix, els ous i els làctics, exceptuant els làctics que són ensucrats, amb additius afegits, etc., que ja serien dins del grup dels processats, que no serien saludables. Aquí també hauríem de parlar potser de freqüències i de proporcions, no? Això també depèn de cada persona? Ui, doncs, per exemple, les verdures hi han de ser cada dia, tant en el dinar com en el sopar. Que siguin de temporada, en forma crua o cuita, també és important escoltar les pròpies necessitats. La fruita també cada dia, unes més o menys, com a mínim 2 al dia. És indiferent si és després dels àpats, abans, entre hores. Moltes persones no els hi ve de gust menjar la fruita després d'un àpat principal perquè ja han menjat carbohidrat o suficient aliment, doncs en aquest cas millor incorporar-ho entre hores o inclús abans de menjar si arribem amb molta gana. Només quan t'he fet aquesta pregunta ja has dit ui, suposo que també perquè hi ha molts mites o moltes creences que no acaben de ser certes sobre això, no? Si convé menjar, per exemple, hidrats al vespre o fruita entre hores, sí o no. Aquestes coses suposo que també cada aliment té les seves indicacions per cada persona, no? Sí. Sí, però també això, personalitzar i deixar-se escoltar. Hi ha persones que sí, hi ha persones que no. És veritat que hi ha molts matisos en el tema de l'alimentació. Sobre el benestar, per això, Alba, no es tractaria, diríem, només de què mengem, no? També hi ha altres coses per fer aquest canvi per estar millor. El com mengem et refereixes, potser? No, em referia que el fet d'assolir el benestar no depèn només de l'alimentació. Sí, i tant, depèn d'altres, de tot el que podem fer durant el dia, no? Et refereixes, potser? I ho dic també perquè darrerament has publicat un e-book una mica relacionat amb això, no? 10 consells per començar bé el dia, l'has titulat. Sí, es diu exactament 10 rutines per tenir un bon dia. I en aquest e-book m'he inspirat amb diferents professionals del món del benestar que ens poden ajudar a tenir dies més plens, no? I sí que parlo d'alimentació, però també de com practicar la presència, de com estirar el nostre cos, de com cuidar les nostres relacions. El podeu descarregar, els oients el poden descarregar gratis a través de la meva web. De fet, tu també ets molt activa a les xarxes socials i d'aquí que hagis donat aquesta possibilitat a la gent també de llegir-te
aquesta proposta de manera gratuïta, no? Exacte. A través d'Instagram també se'l podrien descarregar a través del meu perfil. Molt bé, Alba, m'agradaria que per acabar ens fessis alguna proposta gastronòmica que puguem fer a casa ara que tenim temps, perquè hem vist també que molta gent s'ha animat a cuinar aquests mesos del confinament. Doncs jo us proposaria una recepta que tinc a la web, que és molt senzilla, només té 2 ingredients, i són unes galetes toves de plàtan i civada. Per la gent que els agrada menjar galetes o bruixeria o dolços, doncs aquesta és una opció saludable i també molt adequada per nens. I només es tracta d'aixafar 2 o 3 plàtans, afegir-hi flocs de civada, que són copes d'avena en castellà, i es va barrejant fins que es pot agafar amb les mans la massa i es fan boletes, s'aixafen una mica i es posen al forn uns entre 13 i 15 minuts. Clar, perquè suposo que tots aquests dolços de bruixeria i aquestes coses són els aliments a evitar, no? Exacte. En tots aquests consells. N'hi ha d'altres, també? Principalment desterrar tots aquests aliments o directament ja no comprar aquests aliments extraprocessats que podem trobar al supermercat. Normalment són aliments envasats o amb additius afegits, refinats, etc. El sucre també és una altra qüestió sobre la que hi ha molt de debat últimament, no? Sobre sucre sí, sucre no, i també, d'altra banda, quin tipus de sucre. Què en penses d'això? Sucre com menys millor, i si es consumeix esporàdicament per fer algun dolç saludable, doncs que sigui de la màxima qualitat. Per exemple, un sucre de canya integral com el moscovado o el sucre de rapadura, o altres endolçants que tenen un índex glucèmic més baix, com el xarop d'arròs, que és com una mel d'arròs, o l'estèvia també, que és una planta natural. Bé, hi ha diferents endolcidors, però sí que és important evitar el sucre blanc refinat que tots coneixem. Això sí que és un canvi important a fer tant en grans com en nens, no? Perquè de vegades els grans perquè ja tenim l'hàbit adquirit i els nens perquè no sabem dir-los que no, a segons què. Bueno, als nens és molt important ja començar des de ben petits a no donar-los sucre i el que s'acostumen de ben petits, doncs després ja no ho demanen tant. Quan es comença a introduir el dolç, doncs fer-ho això de la manera més saludable i amb poca quantitat. Has notat també a través de la teva consulta que el confinament ha perjudicat els hàbits alimentaris? Sí, i tant. L'estrès, sí, i tant. L'ansietat ha fet que moltes persones mengin més i el fet d'estar a casa tot el dia. I ja estem fent una mica aquest canvi? És a dir, demanant assessorament, demanant ajuda, o encara estem en aquesta situació de provisionalitat una mica? Bueno, depèn de la persona, hi ha gent que sí, hi ha gent que sí que agafa el mando i hi ha gent que suposo que no. Jo la gent que no hi tinc gaire contacte. Jo tinc més contacte amb la gent que sí, que vol fer un canvi o millorar els seus hàbits. Per què penses que és important, sobretot per salut, no? Fer aquest canvi, fer aquest clic? Sí, l'objectiu final sempre ha de ser la salut, per davant del pes corporal, jo crec. I el fet de sentir-nos amb energia, amb el cap clar, etc. Molt bé, doncs, Alba, ja sigui a través de les rutines, els consells, l'alimentació i tot el que ho acompanya, esperem que els teus consells ens hagin servit també a la gent que ens veu per sentir-se millor. Poden descarregar-se el teu e-book a la teva pàgina web, ens la recordes? albaalonso.com. I també et poden seguir a les xarxes. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui i fins la propera, que vagi bé. Gràcies a vosaltres.